cada disseny, cada pastel és un indret de la bialo d'Anglet. Donc il y a des carrières, il y a des places, il y a des hunts, il y a une fume d'Arius. Aquest projecte ven d'un comando de la Bilo d'Anglet. Han comandat un treball sur la toponimia de la vila a un universitario que se suona Benedicto Fegner. Donc la Bilo m'ha demandat d'aprestar quelcom, d'empiar aquest treball, d'empiar l'origine dels mots i l'origine dels noms dels llocs. La toco aquí era de traire d'aquest treball una matèria per ne fare una mena de poesia picturale, una toponimia picturale, ensaggiare de contar de causes, donc d'empiar la llengua occitana, gascuna e basca. Per io emplegar la llengua dins la creació plàstica és tornar a trobar una clau per de problemàtiques contemporànies, és a dir, que hi ha de qüestions ecologiques, polítiques, sociològiques, i que per io la llengua és una clau per trobar des respostes. La llengua és pas sonque que ens emmena dins el passat, mas quelcom que pot nos ajudar per trobar des solucions. Jo he ensaggiat de fer d'un viatge plàstic i de mostrar d'imatges perquè el món se lo poden vestir, o se dire que és una causa que poden emplegar, viure al quotidià. L'idea que m'agrada mai ben leu és el mot de xarnega, perquè xarnego ja és un mot que s'emprega dins dues llengües, que s'emprega en basc i en gascú, en occità. Donc aquí és interessant perquè és una obra en dues llengües, hi ha la presència del basc i la presència del gascú. Aritzaga, que és el lloc del casse, et donc la cassanya. Aquí és el nom d'un riu sus Anglet, i penso que dins el futur l'aigua la veurem de mai en mai, la tornarem a descobrir de mai en mai, que se farà una plaça, i donc aquí l'idea era de fer una mena de divinitat o de diu pagans o una mena de mur de mas que per almenys significar la presència de l'aigua. És a dir que és aquí i que si la Bilo l'ha amagat, ens caldrà de tot biais parlar amb ell o la tornar a veure aquí.